Va ser el 12 de febrer de l'any 1922 quan Montblanc es va convertir en l'epicentre de l'activitat política i social catalana amb la celebració de les festes culturals i patriòtiques. La cita, que va servir per promocionar els principals símbols del catalanisme de l'època, va tenir un ampli ressò arreu de Catalunya, ja que va comptar amb la presència de l'aleshores president de la Mancomunitat, Josep Puig i Cadafalch. Quan es commemoren 100 anys d'aquesta efemèride, l'Arxiu Comarcal ha volgut reunir documents, retalls de premsa i fotografies de la jornada per recordar una cita destacada en la història recent de la vila. El catalanisme i la restauració del conjunt monumental i artístic de Montblanc va de la mà. Vull dir, neixen el mateix dia aquest, hi ha aquest compromís entre que el catalanisme significa la restauració del patrimoni històric de Montblanc. La mostra, inaugurada en el marc del centenari, recull elements provenents tant del mateix arxiu comarcal com del Fons Nacional. I ho hem estructurat en diferents blocs, començant amb uns àlbums i amb els programes de l'Orfeó Català, perquè ells sí que conservaven tota la crònica d'aquell dia, perquè els hi suposà la benedicció de la seva senyera i va ser una fita molt important per ells, i llavors ja s'ha reproduït cronològicament tot el que va passar el dia fins a l'hora de dinar, perquè dels actes de la tarda, que es va fer un ball de societat, més ballades de sardanes, no es conserven imatges. Durant la celebració s'ha destapat una placa al número 114 del carrer Major per recordar l'indret on Puig i Cadafalch es va allotjar en la seva estada a Montblanc. Els actes han continuat al Santuari de la Serra, emplaçament on es van centrar els actes també aquell 12 de febrer d'ara fa un segle. La coral local Flor de Lis, hereva de l'antic Orfeó Montblanquí, impulsor d'aquelles festes, ha encetat l'acte al temple. Tot seguit s'ha glossat una crònica d'aquella jornada, tot recordant que aleshores Montblanc es trobava en plena efervescència política, cultural i social. I avui, en aquesta mateixa església, en el Montblanc del segle XXI, tenim a la vista la feina feta pels nostres avantpassats. La coral Flor de Lis, la restauració de les muralles, el grup sardanista, els setmanaris en català i tantes coses del Montblanc d'avui entronquen i ens porten a recordar i a enllaçar amb el llegat d'aquell 12 de febrer de 1922. Tal com va succeir ara fa 100 anys, la celebració del primer centenari de les festes culturals i patriòtiques també ha comptat amb una ballada popular de sardanes a la plaça Major.